Com ja va anunciar la setmana passada Bassols Energia, l'empresa gironina amb oficina Banyoles Agrienergia també ha posat en marxa mesures per estar al costat dels ciutadans i ciutadanes durant aquesta situació de confinament i en què molts d'ells s'han vist afectats per ERTOs. En aquest sentit, l'empresa comercialitzadora d'energia elèctrica ha posat en marxa la promoció Queda't a casa i paga menys per la llum, oferint un descompte en la factura de la llum addicional a la baixada de preus que ja va dur a terme el passat mes de gener. La promoció va dirigida a particulars i famílies per ajudar-los a mitigar les conseqüències econòmiques de la Covid-19 i consisteix en un descompte directe a les factures dels consums elèctrics d'abril i maig. Per gaudir del descompte, els clients s'han de registrar abans del 31 de maig al web d'Agrienergia, omplir un formulari i acceptar rebre la factura electrònicament, gest que redueix la generació i enviament de factures en paper, limitant l'impacte mediambiental i els desplaçaments innecessaris. Agrienergia continua treballant per garantir el subministrament i l'assessorament personalitzat ajudant les empreses, pimes i autònoms a ajustar-se a l'actual conjuntura econòmica. Per qualsevol dubte, els clients poden adreçar-se a les oficines d'atenció al client respectant les recomanacions de les autoritats sanitàries o a través dels canals telemàtics que proposa l'empresa, com la seva web, l'oficina virtual, el telèfon de contacte gratuït o el correu electrònic.